Avui va al revés, això. Normalment és el Joan que presenta i després un o altre presenta el ponent. Però avui, com que el Joan presenta el ponent, la presentació de l'acte el feia jo. No res, només dir que aquest és l'antepenúltima xerrada, que la penúltima serà amb un senyor que es diu Joan Vila, que ja ha vingut, que parlarà de cap a un canvi de model econòmic mundial, que em penso que sí que hi serà un canvi, Joan, però no en el sentit que voldria ell. I Norbert Vilveny serà l'última xerrada i com ens percebem a l'era digital. El Joan ja presentarà el senyor Jordi Sales, només dir això. Amb l'alcalde i el Jordi Quer hem tingut l'oportunitat de parlar amb la senyora Isabel, que és la muller del senyor Jordi Sales, i amb el Jordi Sales. I és un plaer veure, sentir la intel·ligència. És un plaer. Jo a vegades no el segueixo, perquè, no, Antonio, no riguis, no. A vegades és tanta que costa de seguir. Però és un plaer veure la intel·ligència, sentir-la. En fi, Joan, vinga, tot per a tu. Bona tarda, benvinguts. Moltes gràcies, Jordi Sales i Coder, per vindre. Moltes gràcies, Isabel. Sentir la Isabel també, que també és filòsofa, també dona molt gust. I d'això, i a vegades contradiu hasta el Jordi, que ja està molt bé. El doctor Jordi Sales i Coder és professor de la Universitat de Barcelona, és un professor conegut, reconegut i estimat. Ha estat 2 vegades degà de la Facultat de Filosofia, ha estat un rector de la Universitat Catalana d'Estiu, ha escrit uns quants llibres, entre ells La captivitat inadvertida i Coneixement i situació, que parlen del país, de quin país tenim, com està estructurat, i són molt interessants. I ara n'ha fet l'últim del 2024, que se'n diu Ismes, que també acaba de concretar què vol dir tindre un país, què vol dir tindre una identitat, tindre una cultura, què vol dir ser catalans, i això ajuda molt a entendre aquesta societat on estem. Després ha estat director dels col·loquis de Vic, ha fet molts seminaris, té molts alumnes que encara treballen amb ell com a deixebles, que estan amb ell. Ara té 81 anys només, i això al final d'any en farà 82 i encara està en plena activitat. I tot és una generositat tremenda. Avui parlarà de l'amplada, de com s'amplia la societat, i eines per decidir, sí, eines per decidir, quines eines tenim per decidir. Estic molt content avui perquè no m'he posat nerviós i més o menys he pogut parlar sense ofegar. Gràcies per ser aquí. Gràcies per la presentació. Bé, estic content d'estar aquí. Gràcies per tot el que heu dit. Jo estic aquí amb el nom aquest de captivitat inadvertida, però el tema amplada i eines que durin. Començaré amb una dita catalana que és un bon exemple de referència generacional mutable. Què és referència generacional mutable? És un concepte per entendre el que ara estàvem parlant, amb un què fem per connectar amb la gent més jove. I la frase que faré servir per entendre que és referència generacional mutable és qui no vulgui pols, que no vagi a l'era.
que no vulgui pols, que no vagi a l'era, és una cosa, quan jo era nano, tenia un sentit molt clar, perquè anàvem a les eres i a les eres feia pols, i que ara en molts casos has d'explicar què és una era. Perquè no hi ha eres o no n'hi ha com n'hi havia. El batre era molt divertit. Les festes majors feia quan s'acabava el batre. Primer va venir una màquina de no sé què, de ventar. I després va venir una màquina que tothom en deia la cossetjadora. Perquè això passava en aquells anys. I va deixar de ser divertit, perquè no era res. Per què dic d'això de referència generacional? Si mirem el biec 2, diu, de l'era, espai aplanat, a vegades enrajolat, o empedrat on es baten les meses. A l'era es feia del batre les garbes, i la paraula de la palla, i se'n va el la de la palla. La palla es posava a la pallissa i se'n feien pallers. El nostre president Jordi Pujol parlava sempre de que calia un paller, i jo li deia, per fer-lo rabiar, tots de la Catalunya vella. A la Catalunya nova els pallers són més grans i no tenen pal. A la Catalunya nova no es feia això de posar un pal, feia una cosa que s'anava aplanant. Jo soc de la Catalunya nova. Soc de la Catalunya nova combatiu. Jo m'he passat la vida entre gent que em canviava el nom i el cognom. Jo em dic Jordi Rafael Sales Coder. Em deien Jorge Rafael, que Jorge també té ganes, Però bueno, això ho portava això. Però venien uns que em deien Sales. Jo me'n recordo perquè em va quedar. Jo vaig dir al meu pare a l'Aio, perquè l'Aio, el col·legi dels escolapis deien Aio d'un senyor. En català no sé com es deu dir. Em diu Sales Estudi. I el meu pare m'ha dit una cosa que m'ha quedat tota la vida. Nosaltres diem Sales perquè som de la Catalunya nova. Jo soc de la Catalunya nova. El pare tenia una certa cosa, rivalitat contra els gironins, que diuen que es pensen que són més catalans que ningú. Això deia, bueno, cal un dia entrar bé amb això de la Catalunya nova i la Catalunya vella. La Catalunya nova no té, és franciscana, la Catalunya vella és de dominica, la Catalunya nova no té masos, o no en té tants. Un dia en parlarem, però avui no toca. Avui el que sí toca és entendre bé que generació és un concepte que cal comprendre bé, sobretot quan parlem de generacions disjuntes, generacions que són memòria d'èpoques diferents. Jo m'ho he estudiat molt, això de les generacions, i és molt complicat perquè no n'hi ha de generacions en el sentit, perquè cada dia neixen nens i neixen contínuament. La generació, el reemplaçament és un continu, però hi ha talls, època vol dir talls. Quan es talla el continu del temps i com? Passen dues coses, hi ha un continu d'any rere d'any i se'n fa una agrupació d'anys respecte d'altres. Com? La memòria dels temps passats agrupa els nascuts durant uns anys. L'exemple més clar és quan no ens entenen. Posaré un exemple molt clar, perquè jo soc molt vell en aquest sentit. Jo encara vaig fer festa el dijous a la tarda. Queden pocs de gent, i quan es va començar a fer festa el dissabte per la tarda,
em deien que aquests can no sé quantos fan setmana anglesa. La setmana dels dijous, una setmana catòlica hispano-italiana. Feia dilluns, dimarts, dimecres, dijous al matí i els dijous a la tarda. S'anava a comprar canjorra, que regalaven un globo. I les noies de servei sortien amb els soldats. Això es va acabar el dissabte al matí i el dissabte a la tarda. La setmana anglesa. Fixeu-vos amb els anglesos, perquè són els que acaben, o els que han manat d'una determinada manera els costums més antics catòlics perdedors. L'altre exemple és la mili. Hi ha gent que ha fet la mili i gent que no ha fet la mili. Des que el 1996, per l'anomenat Pacte del Majestic, es va suprimir la mili. Hi ha coses que han canviat i han canviat. Les coses que més difícil saber com canvien són els marcs de referència. Sempre recordaré que un dels meus millors mestres, José Manuel Bleco Tejero, algú conegut, era un home extraordinari, que vaig tenir la sort de tenir-lo a l'institut i a la facultat, ens deia Lázaro de Tormes no era un niño. El niño se lo inventó Dickens. Y el joven, y Raya, nos lo estamos inventando nosotros. Què passa amb els joves? Què passa amb els nens? Això ho deia l'any 1958. Què passa amb els... quan deixa de ser jove, quan s'ha de treballar, quan no treballen els nens, Lázaro de Tormes és una persona. No hi ha la diferència. Això haurem de tornar a trobar coses que tenen un moment inicial. Josep Pallach deia que la democràcia no es va inventar pel nombre de persones pels quals l'estem fent servir. És molt important d'entendre-ho. És molt important d'entendre perquè encara a Anglaterra la zona de cada diputat és petita i se'ls va a treballar amb ells. Després, amb una cosa que després, si tinc temps, explicaré com van sortir, que són els partits, que no els necessiten perquè hi ha fer democràcia. La democràcia es fa amb representants i els noms de les coses ens han de fer pensar molt. La vida política, des dels SPQR romà, Senatus Populusque Romano, té els senats, que vol dir els vells, i el poble, que vol dir el poble. Una de les coses més difícils en filosofia política és exactament què vol dir poble. L'important per pensar bé és que el poble no és el tot de la vida política, perquè hi ha aquests senatus, aquests vells, aquests a Anglaterra, hi ha la Cambra dels Lords i la Cambra dels Comuns. Aquesta dualitat, Lords, senyor, Comuns és ajuntament. I hi ha... I això la vida és més diferent. Hi ha coses on mana un senyor i coses que mana un poble. Perquè hi ha l'Ajuntament, la reunió, o hi ha un senyor. En català, encara Batlle era un representant del senyor, el Batlle era un representant del senyor,
i l'alcalde era el representant dels comuns. Però ara això no ho respecta ningú. Però sí, perquè aquí hi ha un problema estrany, que fa unes coses molt rares, que és dir que no hi ha senyors i després trobes senyors a tot arreu. O gent que fa el senyor sense ser-ne. En català diem una data molt estranya que ningú entén ja, s'ha d'explicar i s'ha de revitalitzar en un cert sentit que té. De porc i de senyor se n'ha de venir de mena. Què vol dir? Vull dir que ja... Senyor és... Es pensa en el concepte llatí de dominos, el que domina. I ho deixarem així. El meu pare sempre repetia que tot havia estat pensat per 3 generacions i que ara n'havia 5. I això ho trastoca tot, trastoca molt. Perquè per un cantó hi ha nens i joves a sota i per un altre cantó hi ha jubilats i postjubilats. Jo quan vaig començar a exercir i anava a les jubilacions, que eren de les primeres, perquè sabeu què passava? Que no s'hi arribava a la jubilació. Per això era una festa el que arribava. Jo feia un discurs de la festa, però com el jubilat li baixaven el sou, em miraven amb una cara, vaig deixar de fer el discurs, perquè era una festa, perquè semblava més aviat un funeral. Tenim present aquests marcs referencials. Convé reflexionar sobre la funció primera de la durada dels partits polítics. Perquè una de les coses que ens passa a Catalunya és que no ens duren. Els partits polítics són per nosaltres els catalans unes eines que no duren. I això és un problema que hem d'afrontar. Qui de dimonis? El gran problema d'aquest és qui ho ha de fer, qui ho arregla. El PSOE fou fundat el 2 de maig de 1879. Té 146 anys. El PNV fou fundat el 31 de juliol de 1895. Té 130 anys. La Lliga Regionalista de Catalunya fou fundada el 25 d'abril de 1901 i durà fins al 1936. 35 anys. És el partit d'en Cambó. L'Esquerra Republicana fou fundada l'any 1931 per l'avi Francesc Macià, que va governar 2 anys. I després va seguir Lluís Companys, que va ser fusellat l'any 40. El nom que jo vaig conèixer i tractar com representant d'Esquerra Republicana en els anys de la clandestinitat era una excel·lent persona, que era l'Heribert Barrera. Si algú va conèixer, era un senyor. Però Esquerra Republicana no va tenir la resistència vigent. Resistència, no haurem de parlar d'això de la resistència. I ara Oriol Junqueras, nascut l'any 1969, és el seu representant, que és ja el que més anys ha governat. Unió Democràtica de Catalunya va néixer l'any 1931 i es va dissoldre l'any 2017. Jo, quan penso, entenc moltes coses, perquè els homes són finits. Però hi ha coses que jo saps que no perdono jo, abandonant Lleida, que no tinguem Unió Democràtica. I aquí començo a pensar, i us invito a pensar, no tenim... que es fan les coses, que es perden eleccions, que
Jo entenc molt bé que un no pot ser perfecte, però l'eina la va desfer l'any 2017. Però llavors va passar una cosa que passa molt aquí, que no sé si ho sabreu perquè ell va resoldre el seu problema i punt, que és una fundació al juny de 2017 pel senyor Ramon Espadaler, que es va resoldre la vida fundant una cosa que es diu Units per Avançar i va passar a col·laborar a la llista del PSC. Molt bé, però la major part de gent no ens hi vam enterar. Ell va resoldre la seva acta i punt. Convergència Democràtica de Catalunya fou fundada el 17 de novembre de 1974 i dissolt desembre el 8 de juliol de 2016. El Partit Democràtic Europa, fundada el juliol de 2016 i dissolt el 2023. I Junts per Catalunya, fundat el 13 de novembre i dissolt sembla el 21 de 2020. I hi ha ara Junts, no sé com, apuntats. El SUC fou fundat l'any 1936 i fou dissolt el 1997. Iniciativa per Catalunya es legalitza l'any 1977 i dura fins al 1997. Hi ha una cosa que se'n diu el suc viu. Algú coneix una cosa que es diu el suc viu. Sí, això no s'ha mort. Els partits no es moren, desapareixen. I el suc viu reflota i encara existeix per uns senyors que reuneixen i que es troben. Jo no vull ara entrar en què és un partit polític o això, sinó vull parlar a catalans dient que no duren els partits polítics, les eines. I això és dolent, perquè no comptem amb què ens ha d'ajudar a l'hora de la nostra activitat política. Un betxoqui del PNV, us recomano que hi aneu, si podeu anar per allà, i veure sobretot una cosa que a mi em va impressionar, com la família que li tocava guardar el dia portava allò com una cosa per rebre gent. Jo no entenc, l'única cosa que no entenc és per què s'ho fan tan sols la feina els partits polítics. Per què s'ho fan sols? Per què no ens demanen ajut? Perquè entraria gent que no convidat. És molt important entendre això, perquè del contrari ens n'anem amb una situació en què, mireu, passa una cosa molt clara en aquests moments a Catalunya. Les coses tenen poca gent. Repassant papers dels partits, trobes els tants percents, les eleccions, moltes coses, tot tant per cent. Però no trobes que, o trobes difícilment, el nombre de vots. La coalició que us mana, hi tenim al cap, té 812 vots. 812. Ho he trobat. Hi ha partits que no ho trobes, això. Perquè et posen tant... Per què? Perquè baixa. Baixa molt. Una cosa que em va fer molta curiositat, de 190.000 socis que té Òmnium Cultural, el Xavier Antic el van votar 21.758.
de 190.000 a 21.850 euros. Va quedar a casa moltíssima gent. Hi ha moltíssima gent que es queda a casa amb coses de tot tipus, però ara no ens interessa. No ens interessa l'òmnium cultural, tot i que hauríem de repassar bé com surt l'òmnium cultural, per saber com es fan aquestes coses quan tenen una certa vida perquè es justifiquen pel seu fet. Els partits polítics existeixen i nosaltres no n'inventarem nous, però com farem que ens els sentim nostres? Però sobretot com farem i qui ho farà un partit amb una vocació de durar i d'anomenar-se Junts per nassos no és una bona cosa. Per ajuntar-te, quan no n'hi ha només uns, s'han d'ajuntar els que s'ajunten. Però si estan junts, ja tots els que han d'estar junts, és que no volen a ningú més. Llavors estem fent un lío molt gros. Perquè els junts, que es diuen junts, baixen. Llavors la gent no va votar. I ens trobem en un país, i ara diré una cosa, que funciona una política que no funciona. Explicaré, i acabo la primera intervenció, explicaré com crec jo que el país funciona. Jo crec que el país funciona, i avui, felicito el vostre alcalde, he vist un poble que funciona. I què es fa perquè funcionin les coses? Primer de tot es fan coses. Se les fa fer a qui les pot sostenir i no el que ho remena tot i que no vol deixar entrar ningú més. El gran secret del govern de les coses és no tenir gelos del col·laborador possible. Això m'ho deia una vegada, un company de l'institut. Els catalans són molts treballadors perquè no saben encarregar feina. Els fa mandra. El català mig li fa mandra i s'ho fa ell abans de tenir que explicar. I això no és bo, perquè el desconfiar del possible col·laborador abans d'hora fa que no els trobis. S'han de fer les coses en tant que un dels secrets del meu segon deganat vaig decidir, vaig pensar i vaig decidir que el més savi d'un degà era no fer res. Perquè encarregaves feines a gent que responsabilitzava del tot que era la facultat. Ara, què dimonis està passant en la vida catalana? Tenim una derrota malpaïda. Tenim un joc de silencis dels que haurien de representar-nos. Però nosaltres, i el gran problema és, i qui som nosaltres? Nosaltres som els ciutadans. Els ciutadans. Jo no he d'agrair res a ningú, perquè la meva responsabilitat com a ciutadà em ve de la ciutadania que passa pels estudis. Una de les coses que tenim ara és que la gent sap llegir i escriure. Gairebé tothom sap llegir i escriure. Això és un bé de Déu. I això permetria un exercici de la ciutadania. Ara, una de les coses que tenim, ja en parlarem,
si hi ha cohesió al diàleg, una de les coses que tenim més perilloses, al meu entendre, per la vida política catalana, és que com hi ha 5 generacions i tots són tan importants i tots això, no demanem ajut a la gent més jove. A mi, jo soc molt savi, soc molt maco, faig filosofia i és el millor del món, tot el que vulguis. Però a mi em van venir a buscar. Va venir a buscar, em recordo perfectament, gent com en Benet, a la Facultat de Filosofia. Per què? Perquè el país necessitava gent. Encara quan es va fundar el GEN, vam anar a buscar gent a coses que hi havia encara no hi són, tipus escoltisme encara dura, però no hi ha lloc perquè estem en aquest joc de generacional, no necessitem a ningú. Llavors els fem que es vagin formant. I després del doctorat que facin el màster. Després del màster que facin no sé què. Perquè no tenim lloc per ells a la societat. I ara entrem amb això del nen, se lo inventó Dickens, els jóvenes estan inventant de nosaltres. Estem inventant uns joves que fins quina edat són joves. Els 35. Els 35. 35, 40 i 45. I això pujarà. I això crea una situació molt estranya, que ara no entrarem al diàleg, perquè, aviam, vull dir una cosa molt clara. Una persona, als 45 anys, fa 50 anys, ja havia fet el més important de la seva vida. Jo a partir dels 40 anys vaig entendre que només em faltava devia de cuidar d'una cosa, saps què? Només n'havia de cuidar, tot l'altre em sortia molt bé, de que no m'enganyessin els llapuns. El degà. Jo recordo una noia que em va fer veure hi havia un noi que cada classe feia grans elogis del professor. I la noia em va dir, vostè només se sent els seus, però els fa tots, I jo vaig pensar que no. Perquè, clar, tu saps molt bé el dia que estàs bé i el dia que estàs malament. I el llepón és el que et diu que bé que has estat avui. Llavors vas malament. I si arriba un moment en què necessites l'escalfor del que bé que has estat avui, malament. Malament perquè entrem en aquesta, ja en parlarem a poc, però és que s'ha d'entendre el problema. A mi em van mobilitzar pel país. Ara no els necessitem. Ens fan nosa. I és molt greu. Perquè s'ha de passar al relleu. Però tenim un munt de... I acabo de veritat aquesta primera part. Tenim un munt d'entitats que tenen que plantejar-se el que en podríem dir l'edat mitjana i els seus relleus generacionals. Es necessita donar el relleu de les responsabilitats socials compartides per institucions. Aquest moviment s'ha de cuidar, aquest moviment s'ha d'ajudar, s'ha d'assessorar, s'han de fer moltes coses que convindria estudiar i estudiar en comú moltes associacions, perquè el país envelleix i el país s'ha de rejovenir mitjançant el relleu de diferents generacions que col·laboren en una tasca comuna. I res més.
Moltes gràcies. Jo he tingut l'honor de ser alumne del doctor Jordi Sales. Per això em toca tant, perquè dic, a veure si te n'enteres, que quan vinguis a classe no te n'enteraràs gaire. I això. Llavors, la pregunta que jo li faré per obrir, que aquí un debat és, expliqui'ns això del paisatge que fa Catalunya, del Pere Coromines, que expliqui què significa el paisatge per Catalunya. Paisatge? Sí. Vostè va explicar que Pere Coromines diu, encara que no hi hagués catalans, el paisatge, els que vinguessin... Bueno, avui hem tingut un bon exemple. El paisatge, hi ha una concepció passiva del paisatge, que és doncs l'horitzó del mar, però hi ha un paisatge que és l'era, que és la carretera que s'ha passat, que és Catalunya és un país, com ho diré jo, que està normalment ben endreçat. Ben endreçat. Perquè hi ha una tradició, i ara diré una cosa que és veritat, hi ha una tradició de bon govern a nivells petits i una tradició de gent que no saps ben bé què fan. Els que no saps ben bé què fan, ja n'hem posat un exemple, que em preocupa molt aquest xicot, perquè... El Duran. El Duran no em preocupa gens. Ara, jo faré una pregunta. Faré una pregunta per entendre un problema que és molt seriós. Quanta gent llegeixen Duran Lleida a La Vanguardia? Dels d'aquí presents. Baixeu les mans, que hi ha multituds. Quanta gent llegeix els articles d'en Miquel Roca i Junyent un dimarts sí, un dimarts no a La Vanguardia? Baixeu les mans perquè hi ha multituds. Llavors, la meva pregunta, podria anar seguint. L'article d'en Norbert Vilbeny, i agafeu La Vanguardia. Per què s'escriuen aquests articles? Voleu que us ho digui la meva mal pensada? Per ensenyar a Madrid una normalitat que no existeix. Això és per tot un diari, Llegiu els articles d'en Miquel, jo els llegeixo, i suposo que em trauran de proletari. Això ja s'ha d'explicar què és, segons que es pugui. Per què Can Roca i en Duran, podria posar més noms, Can Roca i en Duran, facin d'avis que demanen temperança amb que demanen prudència i consolidació, no se sap ben bé què. És una cosa molt estranya. Però llavors passa... Fixem-nos en el que acabo de dir. La Vanguardia escriuen uns senyors que ningú llegeix i donen un to de serenor que el país ningú rep. El país què fa? I ara ve a mi l'altre gran problema. El país fa moltes coses per tribus, que dic jo, d'una alta qualitat, en molts casos, i que van des dels capgrossos fins a la Societat Catalana de Filosofia, passant per pobles com el vostre, de coses que estan ben fetes. I que són perquè els que no fan tenen ganes de fer les coses ben fetes.
i junten generacions diverses amb una tasca comuna amb molta facilitat. Però llavors, si tu vas mirant a la gent del país, la gent del país normalment està ocupada per tres coses. La seva família, la seva feina, i després hi ha un sistema de hobbies que van des dels castellers, aquests que ara el nostre net... Els gegants. Els gegants. El nostre nen té 5 anys. Se sap el nom de tots els gegants del país, gairebé. Va als gegants i s'ho passa pipa. I jo no hi he pensat mai. Ara, què em va sorprendre? Com també m'havia sorprès abans, ja coneixia dels castellers. El munt de gent que omple la seva vida fent jugar els gegants i els... Castellers. I aquesta gent, bueno, i puc dir, hi ha gent que fa la família, l'ofici, i la Societat Catalana de Filosofia, o bueno, tot el món de les sardanes i sardines i sardanetes, tot el món de l'esport, de les marxes i contramarxes, i aquesta gent omple la seva vida i a més, ja vaig dir una frase no acadèmica, m'importa una punetera merda. Però així no es pot fer. Però llavors què passa? Els polítics no els necessiten, perquè els polítics, el que volen els polítics, sabeu què és el que vol un polític? La cadira. La cadira i que duri. La cadira i que La cadira i cobrar. i col·locar l'espirantet que té al costat, que el llepa. Hi havia una dita, en temps d'en Pujol, que deia que el poder el tenia qui feia les llistes. I les llistes de Convergència les feien 3 persones. Sí, el Jordi, el Pujol i el Soler. És una mica... Però bueno, tant de bo, jo crec que ha estat un error no deixar durar els partits. No tenen que ser brillants tots els seus moments, poden haver-hi escenes molt així, però els instruments es mantenen. I ara, el gran problema que tenim nosaltres, ciutadans de Catalunya, és com podem pensar tenir eines que ens durin. Hem de substituir el partit per una altra cosa. Quina és la funció d'Òmnium? Quines funcions, com redimonis sorgeixen vocacions polítiques no del dit o del que allò en ganetes, sinó de l'exercici dels lideratges naturals que hi ha a la societat. Quan jo veig Catalunya, Catalunya és un país molt ben dirigit amb moltíssimes coses. El Barcelona és un exemple, la Societat Catalana de Filosofia és un altre exemple. L'Institut d'Estudis Catalans està ple de coses que funcionen. Funcionen més coses dels que ens semblen. El que passa que la gent, per això s'ha de comptar, que s'ha apuntat a segons quines coses, deixa d'anar-hi perquè no està bé. I llavors, com els números són baixíssims, la gent no els puja, no els posa. Jo us recomano un esport. Buscar quants eren les reunions que se citen. I, sobretot, un altre, no és un esport, és una responsabilitat civil que redimonis fem amb la vida política de Catalunya. Hi ha una cosa que he dit sobre la democràcia. Jo trobo que l'important per la democràcia és l'oposició, que accepti els resultats i que tingui esperança que podria guanyar. Si l'oposició
no accepta els resultats i no té esperança de guanyar, no hi ha democràcia que valgui. Et contestaré amb una història d'un amic meu italià. El meu amic italià diu que la democràcia no és pels països llatins. Per què ho diu? I ara explicaré la història de l'italià, que és molt bona. Diu, els espanyols i els italians no fem alternança, perquè està l'oposició vista 4 anys sense manar. 4 anys són molts. Diu, els italians i els espanyols són règims. Un règim dura 12, 15, 20 anys, 25. Quan hi ha un règim, deia, tots són del règim. Amb un li donen una coseta, amb un altre, tots són del règim. Quan el règim ha caigut, ningú està del règim, no hi ha ningú. No queda cap, han marxat, perquè estan al nou règim. I me'ls va explicar els règims italians. Això, Espanya és un país d'aquí. Bueno, si voleu distreure-us bé, és un esport que haurem de algun dia fer reunions, compteu excomunistes de casa bona del nostre país. Surten unes llistes impressionants. De gent, també sembla molt bé tot, però que, bueno, és que aquí, abans he explicat allò el dia de demà, Vostè, quan van posar una multa, el degà diu, no s'hi amoïni, tot això són mèrits pel dia de demà. Jo pregunto, la gran pregunta, què hem arribat el dia de demà, de l'any 58, amb un degà que li diu això, amb un senyor que li ha posat una multa per alterar l'ordre públic? Si li han posat una multa per alterar l'ordre públic, o una de dos, o vas a protestar contra ell perquè és injust, o el renyes perquè altera l'ordre públic, però no li diu. Però, clar, era l'any 58, penso. No, 60, bueno, por ahí. 58 o 62. 62. Encara va durar 13 anys. El senyor que era el cap d'estat d'una cosa que diem que ell no va acabar amb la seva mort. Aquesta estranya idea de que pusimos fin al franquismo. Pusimos fin al franquismo. Franco va estirar la pota perquè es va morir. I després va venir, jo no vull entrar, sí vull entrar en una cosa. Vull entrar i una cosa molt difícil. Per lo que jo vaig explicant, i no ho faig gaire bé, per lo que ara diré, raons per estar cansats de la política d'aquest país. I jo vull buscar raons per reformular-la com un inici de ciutadania responsable. I això és molt difícil i m'heu d'ajudar. Josep, si vols, el puc preguntar? La Isabel poder vol dir alguna cosa? Fes una pregunta que això s'esclar. Si fou posat tot fosc, això, no havíem ningú. M'ha interessat molt aquesta idea que ha dit vostè de les 5 generacions en lloc de les 3 que hi havia abans. Abans hi havia 3 generacions, ara n'hi ha 5. La distància entre les generacions últimes, diguéssim, les més grans, i els joves, a vegades semblen un abisme. No sé si es pot campanejar tot això. Ho dic en el sentit que vostè diu els partits polítics, tot això,
necessitem a la joventut, vostè diu. Però la joventut és tan lluny respecte de la gent gran. Ser lluny. Jo, la raó, les coses són com són hasta que dejen de serlo. Això és de no sé si, ja no ho sé. Aviam. Són 5 generacions perquè la gent dura més i perquè la necessitat del menjar no fa treballar la gent, cada vegada més tard. Quan el Brecht explicava que l'Ázaro de Tormes no era un niño, era perquè ja treballava per menjar. El niño és un invent de Dickens. Inventar-se el niño vol dir inventar-se el vocabulari i els mestres i tot l'ensenyament. Que hem de parlar, i hem de parlar de l'ensenyament. Si parlem de l'ensenyament, que és molt difícil parlar bé de l'ensenyament, perquè, clar, si ens prohibim manejar la dualitat senyor-poble, perquè no existeix, som tots iguals. Llavors, quan ens trobem amb l'ensenyament hi ha llocs que treballen millor que altres, ens armem un merder impressionant, perquè què faràs? Sortejaràs on ha d'anar la gent? Què faràs? Tancaràs els molt dolents i els molt bons, perquè no hi hagi diferències socials. La preparació, la memòria continguda, és un gran problema molt complicat, contra una certa igualtat social tonta. Si un senyor no sap llegir i escriure, no sap res, se l'ha d'ensenyar a llegir i a escriure. No hi ha uns drets dels analfabets a tenir la part d'intervenció social que els hi toca. Tenen el dret de deixar de ser-ho, perquè llegir i escriure és una bona cosa. Ara, aquest escriure, que s'entén molt bé amb llegir i escriure, a quantes coses es pot portar? Perquè, clar, arriba un moment que hi ha problemes molt tontos, per retòriques molt tontes. Un és una cosa que jo ara em liaré, però em liaré sabent-ho, que és la diferència entre home, mascle i dona, femella, en les marques registrades de les competicions atlètiques. Oh, que tinc el sexe que... Però bueno, vostè com corre, perquè si no farem un merder. M'explico? Si tenim una separació per sexes a la realitat atlètica, perquè vull suposar que no és fruit del machisme, sinó perquè corren o són diferents. Si tu et trobes un tio que de sobte bat rècords a pelar, que és una tia que ara fa... Dius, i si aquest tio és un tio, llavors, clar, a l'hora de la veritat, què passa amb tot això? Jo vull sumar dels metges i dels advocats aquestes coses, no dels periodistes. Com el que passa entre un home i una dona, com ara amb això, no ho sap ningú, però no ho saben els periodistes. Llavors arriba un moment en què hi ha uns senyors que venen idees generals i tòpics que fan una cosa terrible. No ens deixen ocupar-nos en analitzar la realitat de veritat. I necessitem que moltes de les nostres problemes, que són nous perquè som més forts, durem més, menjar és més barat, vestir
mudar-se era caríssim. Abans del plàstic, per entendre'ns. Els diumenges era una creu. Quan els rics anaven a passar els caps de setmana als pobles. I ara han arribat a coses com que sigui de moda tothom sants i cebats. Una moda tonta perquè si s'estipa la roba s'ha de cosir. Què ens passa? En general, jo diria que si hem de dir una recomanació és atrevir-nos a exercir la ciutadania amb marcs assequibles a la majoria de gent. Mitjançant hores de prestació, exercir la ciutadania. La ciutadania és una cosa que s'aconsegueix mitjançant els estudis i el vot. I no es té que demanar permís a ningú per ser ciutadà. Tots els drets dels polítics venen de la ciutadania. Aviam si s'enteren una punyetera vegada la gent que fa partits polítics i s'encerten ciències polítiques i conyes d'aquest tipus. I els politòlegs. Jo soc ciutadà, jo soc un subjecte ple de drets i deures, si no estic condemnat. I inventar fórmules, inventar coses, provar coses, amb ambients, prescindir d'aquesta, vull dir-ho bé, perquè prescindir d'aquesta saviesa universal de gent que sap de tot perquè no sap de res. Hi ha gent que sap de tot perquè no sap de res. I jo soc professor de filosofia, però no soc... I hi ha uns supinadors, fer l'opinió pública, portar-la cap a una cosa que ara està com de moda. Es diu, comença a dir que la gent jove és com més de dretes. Diguem la veritat, perquè la veritat és, per un cantó, més senzilla i per l'altre més complicada. És més senzilla perquè no és veritat això, dit així, i és més complicada perquè el que sí és veritat és, ho vull dir bé, que com el mercat de treball, la classe vinguda de fora és més barata que l'última pròpia, engendra un atur i una... En les crisis, la zona de risc de violència és els últims que cobraven segons una dinàmica de país i els primers arribats que són més baratos. Llavors hi ha una gent que li han pres el lloc perquè els paguen més barat els que han arribat. I això sempre és la zona de la crisi social. I això dona, no vull dir la paraula que no vull usar, però dona tensió social. Què hem de fer? Fer de ciutadans. Què han de fer els nostres polítics? Primer, puc dir una paraula? Totes, el que vulgui. Regenerar-se. Els nostres polítics s'han de regenerar. Què vull dir com regenerar-se?
el seu contacte amb el poble. Han de refer el seu contacte amb el poble. No entre ells, passen massa estona entre ells. No van a veure els seus electors. Entre altres coses, perquè el sistema anglès, un diputat té els seus electors. L'alcalde té els seus... Un diputat ha de tenir una zona de treball. No el diputat, llepant el que es llepa, el que fa les llistes, i fent de diputat, no se sap com, ni en quins horaris, sempre al Parlament o així. Necessitem un major contacte amb les zones actives de la societat i els que han de rebre l'opinió pública. Insisteixo en aquest rebre l'opinió pública, l'han d'anar a buscar. Hi ha algun diputat aquí? No, doncs n'hi haurien d'haver un parell. Aviam si aprenen alguna cosa. No, ho dic en sèrio. Aquest tancament sobre si de la política com politologia, que hi ha els politòlegs, que ja no vull dir res més perquè diria grolleries. Els politòlegs, la política dels politòlegs no és la política dels dos diputats que si estessin aquí estarien aprenent o pensant alguna cosa entre què? Ciutadans, que ja n'hi ha prou. Això és una de les baralles amb un de Convergència una vegada que a veure, vostè qui és? No sé què va dir, vostè qui és? Vaig dir un ciutadà que no n'hi ha prou. Perquè jo no tenia categoria per fer, no sé, me'n recordo de què anava. Me'n recordo que vaig dir, soc un ciutadà, no n'hi ha prou. No n'hi ha prou en el món de la politologia. Però hem de posar, rehabilitar la dimensió ciutadana de la responsabilitat política. I això vol dir un esforç com a ciutadans i una estirada d'orelles als polítics de professió. Que una de dos, o saben què és el contacte amb la ciutadania, la frenen o marxen. El problema és que no volen marxar i no són capaços de dimitir. Aquest és el problema. Lo que se ha de fer amb els polítics o los que volen dedicar-se a això és que aprenguin d'una vegada per totes que quan estan governant el país que els ha triat estan al servei, no per servir-se, sinó al servei del poble. I una vegada que això se les hi posi al cap i solament se les hi pot posar no votant-los a los que no saben. Perquè ¿por qué la dreta puja tant? Jo en la vida he votat dretes, però entenc que l'esquerra s'ha de ser menjar tot, perquè si no, no hi hauria tanta dreta. I menys entre els joves que dius que ha pujat la dreta. Claro que ha pujat la dreta. I Trump, als Estats Units, què han fet els demòcrates? Ja sabem que Estats Units no és New York ni Califòrnia, sinó que hi ha Texas i Minnesota de abajo i tot este món, diguéssim, desèrtico i analfabet, en el fons, perquè són analfabetos funcionals. Esto nos ho explicava un disciple, un fill d'uns amics, el Pablo, a York, que deia que le tocó estar en una casa, però bueno, ell i uns altres estudiants que van anar a fer aquelles coses d'Erasmus, no? No era Erasmus, però era... I diu, bueno, són medio analfabetos.
vosaltres no penseu que llegeixen ni el New York Times ni res de tot això. Llegeixen el full parroquial. Màxim. Llavors, la dreta perquè puja, perquè l'esquerra no, ja no. Bé, parlem d'això de l'esquerra i això de la dreta. És que Parlem-ne d'una punyetera vegada i parlem-ne bé. Necessitem ciutadans que demanin estudis ben fets del nostre passat europeu i la violència que conté. I a part d'això, Parlem d'esquerra i parlem de dreta. L'esquerra és anticlerical i la dreta clerical. On estan els clergues si és que en queda algun? Parlem-ne d'això. Parlem dels nous clergues, dels sociòlegs, psicòlegs, tot aquest. Qui fa l'opinió pública? Qui fa el paper que feia el sermó? Però clar, el sermó del capellà del poble, que eren analfabets els ciutadans, els pobles, del poble, i que per tant feia les festes de la setmana, i que era amb el metge i l'advocat. Això ha desaparegut. Llavors, on està? Aviam, què és el clericalisme? Què vol dir clericalisme? I per què és dolent el clericalisme? Perquè hi ha un senyor que està format, que maneja l'Església, que és l'Assemblea, amb el seu profit d'una manera real o inclús monetària. Bueno, on és el clericalisme? I si hi ha... Si el clergue no és el que era el clergue, i hi ha algú que fa la funció d'aquest clergue, diguem-ho d'una manera que pugui ser contrastada com a opinió per molta gent per treballar, perquè si no, discursos així de mal humor, jo en puc fer molts. I el meu mal humor no és el teu mal humor. No es tracta d'untar mal humor, es tracta de buscar les referències que fem servir per judicar la realitat. Les referències amb autoritat contrastada a nivells d'operació anònima ciutadana. Perquè aquestes idees de que la premsa, la ràdio, la tele fan no sé què, ens les diuen periodistes. Jo voldria saber, sobretot un compromís. Jo voldria fer un compromís a tots els catalans en aquests moments. I és que donguessin els números de les votacions per això. 812. Aquest senyor és alcalde perquè 812 persones d'aquesta ciutat han pensat que ho faria bé. I deuen tenir raó perquè ho fa bé. Vull dir que fa això. Però és igual, ara això... Jo vull saber que en la vida d'aquesta cosa que se'ns amaga, perquè se'ns explica el que diu l'acte del Parlament, però no com es forgen les decisions en els nostres partits. I com es té en compte com ho diré jo? Jo sóc una persona que he tingut la vida que he tingut. A mi el meu partit no m'ha vingut mai a consultar res. I no sóc una excepció. No hi pot haver, no hi ha, i ara parlo del meu partit perquè no hi ha dintre el lloc un senyor que té un fitxer, que sap que
el degà de filosofia, i el professor de filosofia d'aquí, i aquest d'allà, i aquell d'allà, d'aquell d'allà, o els metges d'aquí, per assessorar-lo. Els tenen i no ens els diuen. Qui forja? Perquè, clar, mireu, abans he explicat que explicaria com va sortir el partit polític en la vida pública. En la política. La política la feien els representants. Els representants dels senyors, a la Cambra dels Senyors, que eren de per vida, eren senyors, i els representants dels comuns. I la feien els representants del Parlament francès. I va haver un moment, va ser França, la Revolució, que no saben ben bé què el que estan treballant. I els girondins i els jacobins demanen ajut a uns senyors. I aquests senyors els ajuden. I llavors comença a acabar a les reunions entre els girondins, que eren de la Gironda, i els que van als jacobins, que són els jacobins perquè feien en un monestir dels jacobins, del convent. Aviam. El que s'entén, la política té un 80% de coses que s'entenen amb el món del poder i un 20% de tecnicisme. Puc equivocar de 10 per amunt, 10 per avall. Separem-ho bé i no bloquegem els ciutadans. El més greu que està passant, per mi, i ho diré, jo m'estimo a bastanta gent que té un defecte bàsic. El meu gran amic que tenia el defecte bàsic i ens en rèiem junts era el sociòleg, el Giner. Salvador Giner, i el deia, tu ets estupendo. Llàstima que siguis sociòleg, que són aquests sants savis que parlen de tot i no entenen res. I se'n reien. Aviam. Què és el que sap el politòleg que tingui que aclarir el nostre judici polític? Que diu el politòleg, diu el sociòleg, diu... Perquè estem fent un lío entre l'opinió pública llançada com a arma d'un combat ideològic que es fa amb sentiments que es busca i el moment deliberatiu formatiu de l'exercici del poder. Jo no vull que s'embarregi el moment en què em pregunten per una cosa que és com és i que cal en el debat social que funcioni com a dada, amb una espècie de cosa que em demanen l'opinió d'una cosa que jo no puc opinar perquè no n'hi entenc. Que els periodistes decideixin si aquest del noi i la noia... Hi havia un xiste de l'avantguarda l'altre dia. Escolta, què redimonis saben els periodistes de sexologia o del que sigui? I no es tracta de matar el missatger, es tracta de que el sistema s'obri a l'exercici de la ciutadania dels ciutadans. I això passa per la primera responsabilitat de l'electe. El senyor X, el que vostès vulguin, no representa el seu partit, em representa a mi. I el sistema espanyol és molt bèstia perquè fa la zona electoral molt ampla. Mentre que el sistema anglès hi ha un districte que està a la mesura humana. Aquí, de fet, jo crec que la democràcia espanyola, la Constitució espanyola, no és prou bona perquè amaga la representació en funció del partit. El partit pròpiament és un consell assessor dels representants del poble.
I si m'apureu, ja entrem en un altre problema. El bicameralisme en un país com Espanya, que els Estats Units i Inglaterra tinguin un Senat, una Càmera de Representants, la Càmera dels Lords i una Càmera dels Comuns, s'entén. A Espanya, qui són els Lords del Senat? Algú m'ho sap dir? El que designa el partit, no? El que designa el partit. Qui són els Lords del Senat? Perquè tenim dues càmeres a Espanya. Ningú m'ho sap dir. Per què només tenim una sola càmera a Catalunya? Ningú m'ho sap dir. Per què? Perquè hem anat copiant papers a l'hora de fer-ho bé. Què hem de fer? Reforçar, és molt pesat, serà molt pesat, però hem de reforçar inventant gestions de l'opinió pública respecte a la responsabilitat del ciutadà com a ciutadà. Serà molt pesat, però s'ha de fer. S'ha de fer com coses com aquesta, no sé ben bé què s'ha de fer, perquè no vull reproduir, però s'ha de fer. Perquè ens juguem la seriositat de la representació pública. Jo no vull pensar. Al pensar en un polític del tipus això, que és com el cargol del dit de Colón. Sabeu el cargol del dit de Colón? Ja l'he explicat, no? Què fas aquí dalt? Com has arribat aquí dalt? Com tothom llepant. Ara, vaig a dir una que és la més difícil de tot el que he dit avui. S'ha de ser noble però no idiota. Noble però no idiota, aviam. Noble vol dir que s'ha de confiar en la natural politicitat del ciutadà. I per tant muntar coses que valguin per si mateixes en la instrucció i en la vida de la gent ciutadana. Noble, no idiota. Qualsevol cosa que tingui una certa entitat serà manipulada per gent que ja no els fa cas ningú. Que és el problema de la baixa popularitat del diputat mig. Nosaltres no hem de rescalfar res. Nosaltres no ens hem vetllat de ningú. Hem de mantenir una dignitat i una prudència de ser aquest moment en què exercim les nostres responsabilitats de ciutadans. I això quan abans es facin, i es facin sobre temes i es en doni una certa divulgació seriosa, no es vulgui manipular, abans tindrem una revitalització de la vida política. Perfecte, doncs ha estat un plaer que hagi vingut a Juneda i un honor. Moltíssimes gràcies.